Les matinades acaben amb aquest fantàstic esmorzar, però abans han passat per tot el poble per despertar a tothom. Gralles i caixes van començar a sonar des de la plaça Sant Joan, ben d'hora al matí. La idea és despertar tothom i assenyalar que comença el dia amb el toc de matinades. A més, els veïns que volien col·laborar treien una mica de menjar i beure per a tots els músics i seguidors. A canvi, com a agraïment, els oferien una peça musical dedicada a ells. La cercavila va passar pels carrers del centre i els estalvis, acabant el recorregut al carrer Cervantes, juntament amb un gran esmorzar per agafar forces pel dia. A la festa major tothom s'ho pot passar bé, ja que hi ha activitats pensades per tots els públics. Avui és el torn del garitet i la tradicional xerringada. La companyia Dos Princeses Barbudes, amb tombones de platja i un aire molt estivenc, van ser els encarregats d'omplir el garito de música pop per tots els públics. La gràcia és que tots els instruments que formen part de l'orquestra eren de joguina. Els tres músics van tocar les cançons més exitoses del seu grup, que ja porta gravats tres discos, cridant l'atenció a petits i grans que van acabar ballant al ritme de la música. Un cop finalitzat el garitet, van poder passar la calor participant a la famosa xerringada en el Parc dels Pinatons. Tot i que en un primer moment només els nens s'atrevien a participar-hi, finalment els adults també van entrar al joc per veure qui acabava més mullat. El penúltim dia de festa major és el dia de tornar a recuperar el Ball de l'Expulsada de Cardedeu, on tothom balla amb tothom. Ja és el tercer any consecutiu que es torna a ballar aquest ball a Cardedeu, ja que s'havia perdut i només es té constància d'una última ballada al poble l'any 1902, data en què es conserva una filmació de la primera part de l'Expulsada ballada al poble. Aquest nom prové del punteig de peus anomenat expulsar, que té lloc durant la dansa. Aquest any s'han atrevit a participar-hi fins a 23 parelles, i és que el número és important, ja que el ball i la música no s'acaben fins que totes les parelles han fet la volta i han ballat entre totes. Doncs un any més estem a la tradicional paella gegant de Cardedeu. I aquest any ens agradaria aconseguir un repte. Tota la gent que veieu aquí ha pagat un tiquet perquè li emplenin el plat. Doncs el meu repte serà que m'emplenin el meu sense haver de pagar. Ja que estem en crisi, anem a aconseguir, no? Més de 100 quilos d'arròs s'han cuinat al llarg del matí. No pot ser tan difícil aconseguir un platet per mi, oi? Com que les coses estan molt malament, hem pensat que una mica de col·laboració de tot el poble de Cardedeu i ajudar els de la televisió a emplenar aquest plat amb una cullerada de paella, ja que no podem comprar el tiquet, vale. Per ajudar-nos una mica ja que estem aquí gravant. Moltes gràcies, eh? Mira, us posen gamba i tot. Ah, moltes gràcies. Bueno, no, una... Una. Ja està. Exacte, escolta, sí. Que no són la CNN, no. Que són la Telecardedeu. Estem intentant aconseguir que tota la gent d'aquí, que sou molt bona gent, m'emplenin el plat per jo poder menjar, ja que corren aquests temps difícils. Sí. I era per si em donaria una cullerada de la vostra paella. Va. Una mica i prou, eh? Et conformes, doncs va, amb gamba inclosa, va. Vale? Moltes gràcies. Vinga. I fa anys que veniu aquí? Sí, fa forces anys. Els nens eren petits, no, abans que els nens fossin aquí. Fa uns 20 anys o 30, potser, sí. Des del principi? No, només una cullerada, eh? És una mica. Sí, sí. És que sé que tots sou molt bona gent. Mira, mira, tots estan bé. Veig que hi ha molts tipus de paella. No te passis, no te passis. No te passis.
amb els tipus hi han dos tipus, un de que hi ha de tot una mica i el vegetarià. I vosaltres quin heu agafat? La major, bueno, hem agafat un de vegetarià i la resta tot de mix de barreja. Qui és que menja vegetarià? Jo. Està més bona? No, més, bueno, està igual, clar, té més bolets i tal, però estan bones les dues, estan molt bones les dues. Aviam, estem fent un repte i és aconseguir que m'emplenin el plat de paella gratis. Però ja quasi ho tinc. Em faltaria una cullereta petita, no gaire. Qualsevol. Jo us ho agraeixo. Perfecte, així, no, no, en tinc. Ja està, mira, ja he aconseguit el repte. No, no, amb aigua ja em conformo. Repte aconseguit. Ja tinc el meu plat de paella. Ara toca fer una mica de sobretaula amb el grup. Em torna la xamfaina. Instruments de vent, percussió, veu i el so constant de l'acordeó diatònic. Música tradicional per fer la partida. Una becaineta, o si us veieu amb cor, per ballar i fer baixar la paella. Bona tarda. Ja heu paït la paella? Doncs ara, per acabar de baixar-la, ens hem traslladat a la pista coberta, on en uns minutets començarà Circ Element. Malabars, clown i música. Un mosso de pista clown arriba per preparar el show que està a punt de començar. En veure que no han arribat els artistes, s'atreveix a provar les arts del circ, investigant els diferents elements que ja estan preparats per l'espectacle. I tot i que al principi té una mica de vergonya, no té por d'equivocar-se. Aquest és el punt de partida de Circ Element, l'espectacle infantil que va omplir les cadires de la pista coberta. Un clown amb punts d'humor tradicional, però afegint el domini d'equilibris i malabars, grans dots musicals amb el banjo i fins i tot un toc de màgia. En alguns moments, però, el protagonista va necessitar l'ajuda del públic per treballar en equip, un públic encantat de formar part de l'espectacle. A mi m'han dit que agafés la bicicleta i que fes així amb les cames i després m'han passat la capa per sobre. A mi m'ha agradat tot l'espectacle. A mi també tot. Quan el pallasso s'acaba... Quan ha pujat a la bicicleta. Doncs com veieu, la canalla s'ha passat d'allò més bé i és que els pallassos de sempre encara funcionen. I comencem la tarda al polvorí amb fruita i ous, ingredients necessaris per l'agroolimpiada infantil. Un dels actes més esperats de la Festa Major de ja fa uns anys són les agroolimpiades. Aquestes van mantenir ben entretinguda la plaça Joan Alsina. Els més petits van ser els protagonistes. Agrupats en equips van anar passant per diverses proves, totes elles amb un toc de pagès. La prova més famosa i esperada de les agroolimpiades és la menjada de síndria sense mans. Els nens en fila havien d'anar menjant talls d'aquesta només utilitzant la boca. Una bona prova per refrescar-se i preparar-se per les següents, com la de posar ous a la cistella o poder completar amb èxit el circuit boig. Aquest any hem tingut rècord i hem tingut 8 equips que anaven des dels 5-6 anys fins als 12-13 anys. Tots els participants es van endur una medalla feta de fusta i tallada a mà pels organitzadors, com a recordatori del seu pas per les agroolimpiades d'enguany. El Garito va decidir fer de la tarda de diumenge una tarda de circ. La plaça Anselm Clavé es va omplir per veure l'espectacle de la companyia Circan, anomenat Concurulla Circ de Taula. Només tres personatges representant la Mediterrània, agafant les formes del mar o la tramuntana, formen un triangle on experimenten emocions entre ells, un espectacle de música i equilibris. Els bastoners continuen els actes de la tarda convertint l'actes de la residència en un escenari de cultura popular i tradicional. Bastoners menuts, mitjans i grans ballen danses del repertori clàssic de ball de bastons i, sobretot,
l'espai de tornades i gestos propis de Cardedeu. Per acabar, tots els bastoners es van fer una foto del grup per celebrar el seu 10è aniversari. La plaça Sant Corneli acull un espectacle de circ per tots els públics, amb malabars, trucs de màgia i pallassos. Dues velles glòries que creuen haver creat l'espectacle més modern i contemporani fent de disc jockey i personalitzant un vehicle amb radiocasset. Aquest és l'espectacle que ens ha presentat a Cardedeu la companyia LP, conegut amb el nom de LP Mix. Bueno, pues entre els dos, pajarraca mental... Ens coneixem d'altres companyies també. Sí, fa temps. I van dir, per què no fem això? A un bar, segur. Fem pallassos. Malabars, pallassos. Màgia. De la Pallassos i malabars. La companyia, que ja havia visitat Cardedeu, s'havia quedat amb ganes de presentar aquest espectacle l'any passat. Molt bé. Enguany fa molt de temps. L'any passat van venir i va ploure. Sí. I vam suspendre. Van suspendre amb un 4,5 i espero que avui aprovem. Amb un 5,5. 5,5 pelat. No cable alto. LP Mix va tancar els actes del Garito de la tarda de diumenge, amb un espectacle que va agradar grans i petits. Tot i que, com ells diuen, no és el millor camí per rellençar-se la fama. Els dimonis més petits encenen el centre de Cardedeu amb els seus balls i el seu foc abans de donar pas als concerts de la nit. Abans de donar pas als concerts del Garito, els diables tenen el protagonisme per començar la nit amb la dansa dels guerrins, el ball de dimonis i el correfoc infantil. Els diables més petits de la colla agafen el torn per cremar pólvora en un recorregut més curt però amb més gent sota les espurnes. La pista coberta s'ha transformat en un bell oest per acollir els amants del country. Classes, espectacle, botes i decoració de country. Tots els amants d'aquest art de Cardedeu i voltants es van reunir a la pista coberta per gaudir d'una tarda cowboy. Amb la música de Ringo Electric Cowboy, una banda catalana amb més de 15 anys de trajectòria, van poder ballar qui ho volia, amb temes clàssics de country i del country line dance més ballable. Més tard, els que s'endinsaven en aquest ball van poder prendre uns passos a càrrec de Neus Lloberes, i una convidada especial, Valerie del Campó, que ha vingut de França per acudir a aquest festival. Nosaltres li hem volgut fer unes preguntes per saber quines diferències hi ha entre la música d'allà i la d'aquí. Sí, són totalment diferents. Tant la música com la coreografia són totalment diferents. L'estil és diferent, però al final tot acaba sent country. Sí, he vingut al país perquè coneixo gent a través del country. Tinc amics aquí, de vegades ells posen a França i aquest cop jo he tingut oportunitat de baixar a Cardedeu. I parla de la Paqui i el Gavi, que fa 4 anys que fan aquests intercanvis. També el Jeep va punxar música per posar en marxa tots els passos que havien après abans. On diu casa? Ni el Masnou. És la primera vegada i farem una exhibició. Si tornarem a vindre? Sí, suposo que sí, ens ho estem passant molt bé. Me'n vaig a ballar. Per acabar, els deixem ballant amb The Barroom Buddhist Band i una bona botifarrada. I fins aquí la nostra tarda country. Ara deixem que en cremin les botes durant la resta de la nit.
penúltima nit d'actes organitzats pel Garito. Ens trobem a l'aparcament del carrer Doctor Klein, on està a punt de començar l'espectacle Tauromàquina d'Animal Religion. Animal Religion vol animar la part salvatge i lògica del públic i provar de posar llum a estranyes rutines de la vida diària. Amb aquesta filosofia van presentar el seu espectacle Tauromàquina, una dansa fruit de la combinació de forces mecàniques i humanes. Així es va obrir la nit de diumenge a l'aparcament del Doctor Klein. Tot seguit, els membres del Garito ens oferien un nou apunt. Aquest cop ens van presentar una versió menys digital del joc de moda El Garito Go. Els participants van haver de trobar diferents pokémons amagats entre els assistents i marcar la troballa amb un gomet de color. La nit de música va començar amb l'actuació del grup Sense Sal, que es troba en plena ruta de concerts amb el seu disc Crida amb mi. El grup de Terrassa va aconseguir arrossegar el públic a ballar al ritme del seu folk estiuenc. Tot seguit, el grup Cat Folkin va ser l'encarregat d'agafar el relleu. Aquest folk de taverna irlandesa impregnat de tradició catalana, com el mateix grup defineix, va acabar d'encendre un públic amb poques ganes d'acabar la festa. Exèrcit d'alliberament musical ja són a l'escenari del Polvorí i després vindrà Lágrimas de Sangre, però la nit ha començat amb una manifestació. Des de la plaça Sant Joan es va iniciar el recorregut amb el principal objectiu de reivindicar l'habitatge digne a partir de diferents accions i festa. Aquestes accions es van dur a terme principalment a alguns bancs de la vila de Cardedeu i en alguns carrers en els que es van penjar pancartes reivindicatives. Tot seguit el Polvorí va viure una de les nits amb més gent de públic. Des de les comarques gironines va pujar a l'escenari Exèrcit d'Alliberament Musical per omplir l'ambient de rap en banda i amb peces en català i castellà. El rap no va abandonar l'escenari perquè Lágrimas de Sangre va continuar la festa amb el seu rap combatiu i alternatiu a partir d'estils com el hip-hop, el rock i el reggae. Tot això abans de tancar l'última nit de festa a l'espai autogestionat al Polvorí amb Enriqueta Sound System.